A l'Ecaigua, laboratori del Consorci d'Aigües, treballem per garantir la qualitat de l'aigua que subministrem als nostres consorciats. Ho fem analitzant unes 3.500 mostres anuals que ens proporcionen més de 45.000 resultats analítics que avalen la garantia sanitària i la inocuïtat de l'aigua subministrada. Al laboratori acabem de celebrar el 10è aniversari de la seva acreditació per ENAC, reconeixement de la seva competència tècnica, de la validesa dels resultats emesos i del compromís del CAT amb la qualitat, al disposar d'un servei de control analític al més alt nivell. També participem en projectes de recerca i estudis amb entitats externes, destacant els resultats preliminars d'un estudi d'àmbit nacional en el que no s'han detectat microplàstics en l'aigua subministrada pel CAT, un tema de molta actualitat i un repte analític en el proper futur. Amb la voluntat de seguir oferint un producte de màxima qualitat, al laboratori estem millorant els nostres mètodes d'assaig amb les últimes tecnologies disponibles, estem ampliant el nombre de paràmetres inclosos a l'abast d'acreditació. A més, aquest any 2024 ampliarem el laboratori per tal de poder seguir garantint durant els 365 dies de l'any que quan obris l'aixeta l'aigua és de màxima qualitat.